Ja estem en directe, ¿vale? Molt bé. Hacer un poco de musiqueta que se tira de menos. Estos días son fotuche, ¿eh? Sí, la veritat és que sí. Te reuneixes la gent, però tires molt a faltar moltes coses. Sí. Intentes fer cosetes per internet i tal, però... No, però no mateix. Vas loco perquè hi ha moltes coses i no fas... No complís. Sí. Ahora espera hace 30 segundos que se conecte la gent, ya se va conectando. Acordaros que si queréis preguntarle cualquier cosa a Chimo, que lo tenemos aquí, comentar y yo enseguida le pregunto y os responderá. Bueno, os responderá a lo bueno. Si alguien dice alguna chorrada, A no. todo. Bueno, pues ahora va a comenzar la entrevista. Bueno, avui anem a fer en valencià, ¿vale? Perquè jo a este home el conec i no puc, no puc parlar en castellà, i que anem a fer-la en valencià. I la primera pregunta és preguntar-li qui és Chimo Berlanga, perquè per tot el món que no sàpia qui eres, pues que te coneguen un poquet més. Molt bé, bueno, soc Ximo Berlanga, faller de la Falla Serrans no des que vas néixer, però quasi. I també ara estic molt connectat en el món faller, bueno, soc president 7 anys de la Falla Serrans, he estat de l'agrupació del Carmen, i ara des de fa 4 anys soc president de la Federació d'Inxen i Gràcia, dels que la Falla Serrans és fundadora, i això és un loco dels fallers. Això està bé. Jo personalment sí que sé tot el que treballeu i tot el que se manegeu per el món de les falles, però perquè mos veu, òbviament, que no sabrà tant. Què feu? Quina és la vostra llavor des de la Federació de Falles d'Inxen i Gràcia? La federació se va fundar en el 2004. En principi van ser 7 falles perquè veiem que les falles anaven derivant que en moltes falles, diguem, la falla era l'excusa de ser una comissió de falla. Veiem que es donava quasi igual lo que se plantara, entonces volíem reivindicar l'Inxen i la Gràcia, que és el que ens diferencia de qualsevol mal cridat monument, perquè molts diguem monument, però són falles. Una falla, el que se diferencia d'un monument és l'Inxen i la Gràcia. Totalment. Entonces, des d'aquest any sí que hem vist i tarem molt perquè tots saben que durant molts anys, sobretot els premis d'Inxen i Gràcia, fa molts anys, ara ha millorat moltíssim, se donava quasi com si fora per complir 3 premis més. I ja està. A la millor estava hasta el 10 de la secció, sí. I primer, segon i tercer d'Inxen i Gràcia era com para completar. Entonces sí que hem de fer això, que una falla va ser falla i tindre bon premi de qui tindre Inxen i Gràcia. Pues sí. I de fet s'ha anat valorant. Des d'uns anys a aquesta banda recordem que tenen premi també econòmic i se va... Normalment quan una falla guanya ha puntuat prou l'Inxen i Gràcia per a aquest premi. Nosaltres podem dir que, bueno, com sabràs, nosaltres sols hem plantat una falla en la nostra història, perquè se fundarem en el 2018 i plantarem en 2019, i s'emportarem un segon premi d'Inxen i Gràcia que de veritat que mos feu més il·lusió que res. perquè demostra que és això, i s'ha de fallar ha dit alguna cosa. Sí. I és un premi que hem vist durant tots aquests anys que els artistes l'aprecien molt. Sí, perquè és que pot dir molt més d'una falla que inclús de secció. Sí. I s'està donant compte la gent que potser una falla, per més gran que siga, si no té un concepte clar ni diu res, dius, està molt bonica o molt gran, però no té res. Sí, tu pots veure una falla espectacular i després veus els baixos i dius, això no té sentit ni res. Pues sí. No és només sols riures per riures, perquè també al principi ens dient la Federació de la Risa, però no. El concepte és tot, és la idea, és l'ingeni, és la socarroneria valenciana i és el que se busca. Ara mateix, quantes falles sou a la federació? Són ja 21 falles. Quan farem 7, nosaltres, la gent ens pregunta moltes vegades per pertenèixer a la federació, normalment n'hi ha que sol·licitar-ho, i entonces
té que complir una sèrie de circumstàncies que hagi obtingut previst d'inceni gràcia els 3 anys anteriors o els 5, diguem, no correlatius. ¿Vale? Luego veurem també que no és flor d'un dia, que no siga per l'artista que tenen, perquè pot coincidir, sinó que aquesta falla veiem que aposta anys i anys en la falla. Que té una trajectòria que li dona importància a l'inceni i la gràcia, òbviament. Eso es. Y luego la otra opción de entrar en la federación es que, digamos, bueno, si no ho explique, que nosaltres donem tots els anys l'IMASG, que és el premi de... Nosaltres tots visitem fem una selecció de l'any anterior i és un jurat a valorar aquestes falles per el mateix que t'estic dient, per trajectòria ahí sí que intentem buscar trajectòria de l'artista i trajectòria de la falla, la comissió, ¿vale? Entonces nosaltres, aquest jurat tria una falla, li donem el premi IMASG i té l'opció d'entrar a la federació. No sempre volen o per interès o per el que vulguis, però té l'opció de pertenèixer. Molt bé. El que passa que ara ja sí que estem plantejant el número. A lo millor són massa falles, perquè n'hi ha altres vegades que alguna perd l'interès per pertenèixer a la federació o tal. Sí, però també està clar que és molt difícil, quanta més falles sou, més difícil és reunir-vos, més difícil és tindre tots a la vegada i entonces... I el concepte de la federació que se mantinga, no? Sí. I on estava Chimo Berlanga el dia 10 de març de l'any passat, quan van suspendre les falles? Me vaig posar en el treball, perquè se veia, per desgràcia se veia, perquè havíem estat reunits per el dia en diverses comissions, en gent d'especial, en gent de la falla, tots preocupats perquè ho veies. Entonces ja me'n vaig anar al meu treball, estava també fent l'altra passió meva, que és el València, que tampoc estem molt bé. I estava jugant el València contra l'Atalanta, estava veient el futbol i el traiem per veure la intervenció del president Puig i Madiro i clar, ja estàvem plorant per el València, per el Falle, per tot. Per tot. No, era com un mal somni que tots visquem igual, que no podia ser, però sí, estava passant. Jo tinc la sensació, bueno, això és personal, l'any passat sí que sigui un poc de colp, vingué sense avisar. I tots ho compreníem, però tots pensaven que era això, aplaçar-le fa 15 dies o 20 dies. I ja està, però a mi este any se m'està fent, duríssim, però duríssim, Jo crec que avui justament ho parlava en un faller de nova falla i l'any passat dins de tot, no sé, havíem viscut alguna cosa, no? Havíem fet ja les presentacions, havíem fet inclús l'estoreta, havíem anat a mascletades, però és que enguany és res. Res de res. Estem ahí. I ara, què canviaries de les falles i quin és l'acte que més t'agradaria tornar a viure? Jo el que canviaria de les falles, i jo que per esta desgràcia va passar, i perquè sempre ho hem comentat dels fallers sempre tota la vida, quan veiem queixes dels veïns, d'empreses i de tal, tots s'han comentat alguna vegada, un any no tindrien que fer falles. Sí, això ho han dit. I ara, per desgràcia, han sigut 2 anys. Jo crec que el que va canviar i volem canviar tots és el reconeixement al faller, el que aporta a la cultura, a la ciutat, a l'economia, a tot. Jo crec que això sí que va canviar i és el que tenim que fer els fallers. Això, bueno, esperem que canvi. Sí, esperem que canvi. Treure pit. Jo què sé, ara estem en moltes reunions per veure la financiació i demés i el sector econòmic empresarial està donant-se compte. És una barbaritat. Ahir estiguem fent un estudi i a nivell de la Comunitat Valenciana el moviment són 1.500 milions d'euros. És que és una barbaritat. És que són moltes famílies que mengen d'ahir. És que la gent se creu que és tot festa, però és que qualsevol àmbit de l'economia, des del transport a la llum, als impostos, a l'hostaleria i tot el que està en la festa, està clar, la indumentària, pirotècnia... Jo me'n recordo molt... El que volem que canvi, i crec que va canviar. Jo me'n recordo molt quan deixien de les assemblees de presidents que fèiem el corrito ahí a la porta, sempre ho diem, quan ens donen una mala notícia diem és que tenen que haver un any sense falles perquè se donen compte de lo que dona València i és que és molt, és que la gent no sap tot el que dona les falles. Està clar, és una festa molesta de 4 dies, però com qualsevol festa de qualsevol poble. Sí.
El que passa que damunt és la grandiositat que té esta festa és que és una ciutat de 700.000 persones i són 2 milions de persones en València quan estem de falles. Ai, que té de tot, és que és cultura, música, pirotècnia, és que abarca moltes coses. No, però és que nosaltres mateixa no li donem importància a vegades. Sí. El concurs de teatre és el més gran d'Espanya que se fa, no n'hi ha ningú concurs de teatre amateur tan gran. O els balls, o la tan discutida el tractament de la llengua. Jo crec que en el que més parla valencià de xicotet és els amics de la Falla. Sí. És aixina. Això és de veres. I no n'hi ha ni ideologies, és el més democràtic que ha hagut sempre. Sí, no, és tot clar. Que sentes en l'amic, que no te preguntes si és de dretes, d'esquerres, de quin equip és, bueno... Sí, no, però lo important és que cada que baixes a la Falla baixes en la teva família, en els teus amics i vamos, i te'n vas del treball i l'únic que vols és passar-t'ho bé i jo crec que la Falla és, vamos, el puesto ideal per això. I quin és l'acte que més desitges viure una altra vegada? Que més, vamos, el primer que tornaries a viure? La planta. Per mi la planta és la nit de Reissos. Ja te digo. Per mi la planta és la nit de Reissos. Jo no paré de somiar en la crida de les falles següents. És que el dia de la crida jo crec que plorarem tots estar allí i ja estem en falla i ja serà... Vamos, després és que és molt dur, Jo no paré de repetir-ho, però jo estic passant molt mal. Jo és això, i lo està sentimentalment, i això és l'ofrena també, està clar. Sí. Però jo com a faller és Sí, però la planta, quan arriba a la planta ja saps que tot va rodat. El dia que ve l'artista estem ahí tots junts, germanos de veres, i la falla jo sempre ho han viscut molt, les dues plantes, la infantil i la gran, és el que més, i anar a veure falles plantar per ahí és claro. Bueno, que sabies que te saluden Sergio, Alicia, Marta i Laia. Te saluden. Molt bé. Te diuen hola a tots. Benvolguts. Creus que hi serem més forts d'esta crisi? Sí, m'ho va costar. De totes formes, avui també ho parlava amb un altre amic i va ser diferent, segur. Les falles tenim que... Jo crec que econòmicament va influir, està clar, però també jo crec que anem a tornar a viure en el barri. És lo que estem... A més, és una de les solucions que volem transmetre a les autoritats. O sigui, nosaltres, jo que estem locos, jo crec, perquè en guanya que fer-les. Sí. Entonces, comprenem tota la situació. Jo crec que els fallers s'han portat excel·lentment i tots ens ho reconeixen, no? Però ho necessitem. O sigui, tenim que donar el pas d'acabar en les falles que tenim guardades i tornen a començar. I a l'hora de comptabilitat, d'estructura de la falla, de les falleres majors, de cada comissió, tot, tenim que donar aquest pas. Mentre no el donem... Sí. I m'he anat un poquet, la pregunta, perdona. No, que si seriem més forts de la que seriem més forts, pues això. Però jo crec que així serà així. O sigui, tornar a... I és el que diguem que podem fer, que cada un en la seva falla, no podem fer massificacions, està clar. N'hi ha que fer el que se puga, però ben fet i ja està. Dins de la teua comissió, sempre, si no se poden fer les carpes, pues, com en Alacant, la carpa en el toldo, tot obert i el que faci falta. I més festa en el carrer i ja està. Exactament. I si no se poden fer aglomeracions, pues mascletades les sentirem des de lluny i s'acabó. No, però i el mateix que s'havia plantejat ara lo dels pirotècnics, jo crec que no feien ningú mal. No, la veritat és que... Els pirotècnics no ho entenc, i jo que en els pobles, en les festes dels pobles, igual, sí que se pot tirar. Si ja de per si les mascletes van en distància, pues, distància. Claro. No, i de fet n'hi ha pobles que ja van a disparar el dia de Sant Josep, van a fer el castell, van a fer mascletes... Però no sé... I el plantejament que havia vingut així en València també era bo, el que va fer, pues, ja han posat unes normes, no diuen que ningú ho ha prohibit, però que no volen, diguem, permitir-ho. Ja no està prohibit, però no t'ho vas a permitir. Bueno, i així n'està, bueno, des d'ací els ànims en pirotècnics que estan passant... Sí. Jo crec que els fallers, jo crec que no té queixa ningú de l'interès que estem per els pirotècnics, per els artistes, clarament, per els floristes, i tota l'actitud és... D'intentar anar tots a una, i així d'estar.
Y ahora me luego dice también, que... Sí, dime. dime. No, y luego també crec que voy a dir que sí que crec que també ha ajudat molt la unió que n'hi ha a nivell de tot, d'agrupacions, de federacions. Feia falta, Sí, feia falta. Jo això sí que ho he notat. Sí. Que és més fàcil la interlocució quan demanes algo, quan te reben més els partits polítics mínim de normes, està clar, i t'atenen més, estan tots per la llavors. Clar, si vas tu a alguna comissió al president i tal, no, pues, sí, pues no. Que representem a tots els falles entre l'agrupació. Per mi la llavor que està fent Guillermo Serrano és espectacular. Sí. I mos unís, ell és el que mos unís a totes les federacions, a tots els grups. Me consta també que les agrupacions de falles, els presidents, sempre tenen comunicació directa de tot. Sí, això és de veres. I això sí que s'està fent. No, i és d'agrair. Aunque molta gent encara pensa que no s'està fent res, no tenim que oblidar que són falleros també, són fallers com tots, que estan lluitant desinteressadament per tots nosaltres. És que qualsevol llavor aixina és, vamos, d'admirar. No, i s'estan fent reunions, hi ha una taula en conselleria i tot pel dia, se va al dia i de tot, i inclús s'està fent finançament europeu, s'està manejant. No, y me consta que si el plan A no se pot, pues plan B, si el B no se pot, el plan C, sí. Hasta que se puga. Però clar, avui per exemple, no sé si sabreu que ha hagut un encontre d'alcaldes. Tots els alcaldes de la Comunitat Valenciana, el president de la Generalitat i l'alcalde de València, i s'ha parlat d'això, i ha intervingut Galiana i Guillermo i tal, i demanant això, que els fallers el que volem és això, que hem demostrat que es lo que se nos ha dicho. Sí. No n'hi ha gracias a Déu, no n'hi ha ninguna foco en ninguna falla, ni tot les normes l'han complit, però també volem que quan se puga de veres, exacte, fer algo. Està clar. Març no ha pogut ser, pues juliol està ahí. Lo que pasa es que sempre pareix que passen coses en contra, no? Ara s'ha parat la vacunació, ara no sé què, ara no sé quan. Avui s'ha suspès les fogueres de Sant Joan, de Alicant. Ah, sí, no m'havia enterat, veus? Entonces, hoy ya les han suspès, no, les han aplazat, porque saben en el retraso de AstraZeneca han dit que no arriben a junio, entonces la veurem. Pues ahí está, pero lo que sí que tienen que ser forts és això, en proposar, i esa unió no se trenque, perquè per desgràcia, en la meva opinió, en l'assemblea de presidents no podem, ningú president en tots els respectes, expressar no, deixa-ho, anem al 22, no, tenim que ser forts, tenim que intentar-ho, que per nosaltres no depenga. És l'opinió que tenim nosaltres, No, i mirarem totes les opcions possibles, és que n'hi ha que mirar-les, no n'hi ha que rendir-se, no n'hi ha que dir, oi, anem al 22 i no. Si estàs en desgràciat i tot, però és que més, si s'acumula el 22 ja és més desgràcia, perquè que ja és, imagina't, nosaltres, per exemple, totes les falles de la federació han complit el que se mos va demanar, el 75% mínim per a l'any 22, i estan les falles firmades. Sí, no, nosaltres també, nosaltres inclús hem apujat el pressupost del 2020. Tots ho han fet. Jo crec que la majoria han fet això, entonces imagina't l'empasta que pot ser. És un desastre, això pot ser un desastre. No cremar i ajuntar-se, vamos, això és. Eso es. Y luego está lo otro, que tenim que mirar tots al futur, no este any i el 22, no. Tots volem que siguin dels falls per sempre. Claro. Tot això la única forma és cuidar això. Pues sí. Bueno, i per últim, què li diries a aquest faller que ara mateix en estos dies complicats? Pues no sé, un missatge des del president de la Federació d'Ingeni Gràcia per donar ànims, per dir, bueno, jo el que dic tots els dies, que ho torno a repetir, que són els héroes d'esta festa, i a veure si els animem un poquet. Sense dubte. O sigui, és el que he dit antes, que més que mai tenim que tenir orgull de ser fallers. Per la tradició, per lo que han passat de pares a fills, i de la festa que han demostrat justament en tota aquesta desgràcia lo gran que és, no? I dir-vos això, que tenim que continuar, tenim que... I ara hem altres a banda del hashtag este del tornarem, que diguem tots, Ingeni Gràcia és el més ingeni que mai. Sempre se mos ocorrirà algo per fer. I que la distinció nostra és... I si no ho fem nosaltres, ho farà els xinos o algú ho farà, perquè aquesta festa és inimitable. Però la tenim que defensar i
Eso, y avui estos dies, jo ara he passat per la plaça Mare de Déu i era impressionant. Gent vestia fallera. Gent que no les deixaven ja deixar les flors. O sigui, la gent té ganes. Està Claro, prohibit tirar claro. traques, però així... Sí, se senten a totes hores. Els parques estan tirant traques, si és que no podem. No. I ara, i mos diuen que complirem. I és casal per lo que més fort és passar per davant d'un casal i tancat. Tanca, sí. Això també estem lluitant perquè no ho entenem. O sigui, nosaltres sí que ja t'he dit, acatem totes les normes, sabem de tota la responsabilitat que n'hi ha, però no entenem que tampoc mos deixen reunir-se 10 persones en un casal, una directiva, una activitat. Algo. Ja És que ja no és 10, és que anar a obrir a veure com està el casal, és que n'hi ha això. Ja està. No? És que n'hi ha això. Ja està. Jo soc hosteler i te ho estem passant mal, però no entenc que en l'hostaleria puguem estar 6 persones en una taula i no puguem estar 6 persones en el casal. Sí. O un grup de teatre o un grup de ball en les distàncies i tot això, és que no ho entenc. Però Pues no té explicació. que no mos diguen mai que ha sigut els falles que han provocat res. Exacte. Bueno, pues moltíssimes gràcies per atendre'm avui en un dia tan especial per als falleros. Sí, que esperem... Avui se preguntaven tots, que no tenies la frena tu? No, esperem no tornar a passar mai un 17 de març aixina, mai en la vida. Segur que sí, i ser forts, ser molt forts, i tornarem més forts i les falles segur que no seran com les de tal, però les disfrutarem jo crec que més que mai. Sí, no, jo sempre ho dic, que les que venen són les millors, com siguen, però de sentiment i passió van a ser, vamos, inigualables. Anem a estar plorant tot el dia, que ve l'artista a plorar, que ve l'artista a plorar. Bueno, lo que faci falta. Bueno, pues Ximo, moltes gràcies. A vosaltres per la llavor, perquè tot això és llavor fallera també. Que sàpigues que tens les portes del casal, bueno, ara no, el dia 22, tindràs les portes del casal obertes pa quan vulguis ir del barracó, i així que moltes gràcies i gràcies per la llavor tan gran que feu, i a continuar i mos teniu per lo que necessiteu. A vosaltres, gràcies. Un abraç molt gran. Gràcies a tots. Gràcies.